Bon dia, estem ací a les terrassetes dels Porxes de Vila-real, altre camí. Hola, bon dia, com estem? Oh, la tele, xica! Ací al solet, de la terrasseta del Niso. Sí, així al solet i damunt ho fan tot molt bo, Sí, saps? sí, i ell fa el mamatat. Sí, però és molt graciós, ell. Però a l'hora de cobrar no fa el mama, no? No s'enganya mai. Pues sí, i comentant que estem d'enhorabona, que per fi el senyor alcalde ha encès les llums de Nadal, que ja tocava, 15 de desembre. I també xerrant de lo bé que han estat les festes de la Puríssima. Sí, han estat de lujo marujo. Hem tornat a la sede, el dilluns van fer un castell a les 10 de la nit meravellós. Sí, aneu a tope les puríssimeres, I alguna cançoneta teniu? Sí, sóc una gran puríssimera i llic sempre la mensajera. La tinc damunt de la mesa camilla i la recite de carrerilla. Pues mira jo sóc filla del Rosari i me pose sempre l'escapulari. Què te pareix? Bonico també, que mos protegisquen de l'Omicron ditxós. Claro que sí, que tinguen bon Nadal.